tenim els que participem en el procés de primàries obertes del PSC Barcelona per lliurar els avals de la ciutadania i dels militants. A la nostra candidatura hem pogut aconseguir 200 avals de militants del partit, companys i companyes a les que vull agrair especialment la seva confiança, i 1.500 avals de ciutadans i ciutadanes de Barcelona a les que també vull agrair la seva confiança i expressar el meu compromís per complir amb les que són les meves prioritats. Una Barcelona pel benestar de tots els ciutadans, una nova manera de fer la política i també una nova manera de fer dins del meu partit, que és el Partit dels Socialistes de Catalunya.